L'estat espanyol sempre és una entitat política que ha estat en crisi. Però el que sí que és cert és que el franquisme va ser un règim corrupte i corruptor. Franco, de fet, quan va acabar la guerra, el que va dir va ser que es podien repartir el botí de guerra, i el que va fer doncs, va ser repartir les rendes de l'Estat entre els diversos sectors del règim, i així doncs, els tenia controlats. Això doncs, va edificar un règim, repeteixo, corrupte i corruptor. Per tant, això va generar una sèrie d'hàbits amb la societat espanyola i la corrupció doncs, es trobava una cosa doncs, normal. I la transició el que va fer va ser el següent, va ser ignorar-la. I els partits polítics doncs, van entrar en aquesta transició acceptant doncs, aquest relat. I, per tant, és normal que l'estat espanyol encara arrossegui això. Bona prova és que és l'únic estat occidental o de la Unió Europea que acumula 100.000 alts càrrecs de confiança. Una cosa veritablement inaudita. Per tant, és una entitat política que sí, que arrossega, evidentment, 40 anys de dictadura, una dictadura doncs, terrible, i això ha generat uns hàbits que fa que l'estat espanyol sigui un lloc on han estat processats, tancats a la presó, investigats, presidents de comunitats autònomes, presidents de la Diputació, batlles, etc. Per tant, és una entitat política doncs, filla de la corrupció. Davant d'això, els catalans el que hem de fer és trencar amb això i intentar fundar una entitat política que, com a mínim, no comenci amb aquestes tares. Si hi ha catalans que encara confien que ho poden arreglar, ja els planyo.